Bé, bona tarda. Tinc dos objectius. L'un és explicar moltes coses i l'altre és que no m'ensenyin el cartell d'un minut. No sé si n'aconseguiré cap dels dos, però m'hi poso. Bé, primer de tot, el propòsit de la xerrada. El propòsit de la xerrada és bàsicament explicar des de la meva vivència personal com és ser una persona amb TEA i com evoluciona la persona al llarg de la vida. He remarcat en vermell una, perquè clar, jo ho explico des del meu punt de vista, que és un punt de vista molt específic, per una banda, per la posició en la que estic en l'espectre i per altra, perquè cada persona és diferent. I es diu freqüentment allò de que dues persones amb TEA poden ser tan diferents l'una de l'altra com poden ser-ho dues persones neurotípiques. Per tant, el que jo expliqui fa referència només en el meu cas i pot ser diferent en altres casos. De totes maneres, també és cert que entre totes les persones amb TEA hi ha unes característiques comunes, un cert nucli comú que qualsevol expert en la matèria identifica bastant ràpidament. No? També vull dir que aquí faig algunes reflexions personals que evidentment no tenen altre valor que ser pues, opinions meves fetes des del meu punt de vista i com que no sóc cap professional com tots els altres que han parlat abans que a mi, doncs evidentment, repeteixo, són punts de vista personals que poden ser certs o no, no? Bé, explicaré, per tant, o sigui, la idea és aquesta, explicar com és ser una persona amb TEA, que seria aquesta primera part, i la segona part, la de com evoluciona al llarg de la vida. En aquí hi ha un article que se cita molt sovint, i jo també l'acostumo a posar, que és del Thomas Nagel, que és aquell de com és ser un ratpenat. How is it like to be a rat? En aquest article, el Nagel exposa que per poder saber realment com és algú, sigui un ratpenat, sigui una persona, com és ser, més bé, no com és, com és ser un ratpenat, no serveix tot el coneixement que puguem tenir d'ell ni tot el que puguem observar d'ell. És a dir, si, ni tan sols no serveix que ens imaginem amb les condicions en què està ell. Perquè si ens imaginéssim, per exemple, que fóssim doncs, un animal tipus un ratpenat, que doncs, aquí ens dormim aquí cap per avall i que tenim en els braços doncs, uns tels que formen com una mena d'ales i a més disposem doncs, d'una mena de radar sonor que envia unes ones i ens permet detectar doncs, les preses que volem menjar-nos i tal, el que estaríem imaginant és simplement com seria per nosaltres ser físicament com el ratpenat, però no com és ser per al ratpenat ser un ratpenat, que és una cosa molt diferent. Llavors, el problema que s'estableix aquí és que, clar, llavors quina manera hi ha per saber, per tenir almenys una intuïció de com és ser per una persona, com és ser d'una determinada manera. Això normalment, doncs en el cas concret aquest que ara estem en el TEA, la primera cosa seria que la persona amb TEA ens ho expliqués. Però clar, llavors normalment, encara avui dia, la majoria dels casos que coneixem, que tenim al voltant, que es tracten els professionals o les famílies i tal, normalment són nens, bueno, nens, quan dic nens, nens o nenes, encara que la majoria siguin nens. I clar, llavors,
Això és una mica problemàtic perquè el nen pugui explicar això, en primer lloc ha d'haver fet un exercici d'introspecció que en aquelles edats potser no és encara tan factible. A més, el nen mateix ha de tenir consciència de quina és la seva diferència, perquè, clar, es pot sentir diferent en moltes coses, però realment ell encara no sap com són els altres, és a dir, no sap com és ser un neurotípic, i llavors, a més, moltes vegades té uns problemes de comunicació que li fan difícil comunicar, és a dir, per una banda, li és difícil saber quina és la diferència entre com és ser ell i com és ser els altres, i per altra banda, encara que ho sapigués, li és difícil comunicar-ho. Llavors, bé, dintre de que aquestes dificultats es conserven sempre, és evident que una persona, pues, amb l'edat que hi ha, jo ara tinc 65 anys, porto, per tant, més de mig segle en el món neurotípic, ja més o menys he anat captant tota una sèrie de coses, he anat captant una sèrie d'intuïcions, de veure què és el que em fa diferent i intuir el que senten els altres, i a més, doncs, el llenguatge neurotípic doncs ja el parlo una mica, i llavors doncs, tinc una certa possibilitat doncs, potser d'explicar això. No? Llavors, primer de tot, començaria explicant una mica la meva descoberta del món, les meves primeres sensacions. El que he fet és, he intentat retrocedir al màxim fins als meus primers records, he intentat posar-me dintre d'aquell nen que vaig ser fa tant temps i intentar recuperar les primeres sensacions que ell tenia quan va arribar al món. No? He intentat retrocedir llavors per al fet de que, clar, jo ara si miro el meu interior d'ara, segurament el meu interior d'ara, per molt que encara conserva la major part d'aquest nucli del TEA, segurament està molt, entre cometes, contaminat per aquest mig segle llarg en el món neurotípic. No? Llavors, on segurament es manifestava més purament el TEA en aquest nen era en els primers moments, els més antics que recordo. No? Llavors, jo els primers records que tinc és de que, bé, quan començava a formar una imatge del món, és a dir, suposo que tothom quan ve al món, el cervell es va formant mica a mica, al principi és un garbuix de neurones desordenades que mica a mica s'han d'anar connectant unes i retallant les altres per anar formant unes estructures que et van permetent analitzar tot el que hi ha al teu voltant. No? Llavors allò suposo que es va separant, es van separant els sentits i mica a mica doncs, vas distingint uns sentits dels altres. A vegades això no acaba de passar del tot aquesta separació de sentits i llavors es produeix la sinestèsia, cosa que anecdòticament comentaré que en la meva família hi ha tres casos, àvia, mare i filla, que les tres tenen sinestèsia, la de veure els números amb colors i tot això. Dic, doncs es van separant mica a mica els sentits, es van formant les estructures mentals que et permeten formar models mentals del voltant i comences a veure el món també al principi deu ser un garbuix general i mica a mica vas separant, que vas veient doncs, objectes concrets i que aquests objectes segueixen unes regles determinades que et permeten preveure com actuaran i tal. I recordo doncs, aquest nen que mirava els objectes que tenia al seu voltant, els anava distingint, veia les regles que seguien i bueno, tots aquests objectes doncs, ell els veia molt clars, el seu funcionament, els entenia molt bé
y sentía mucha curiosidad por ellos porque podía determinar, pues podía deduir una serie de reglas que veía que cumplían y eso le interesaba mucho, ¿no? De todas maneras, junto amb aquests objetos, veía que también había unos otros objetos que li era imposible de trobar unas reglas que seguissin unas reglas determinadas, porque aparentemente no seguían cap regla concreta. El seu comportament era totalmente errático y no había manera de detectar pues, que si feies això, llavors faria allò y tal cosa. Llavors, así como los primeros objetos le interesaban mucho y los entendía y todo eso, esta otra mena de objetos pues, no sentía interés por ellos porque era pues, como un soroll de fons, como una cosa aleatoria que no tenía doncs, cap ordre, ni cap lógica, ni cap res. Aquests objetos eran las personas. Llavors, per aquest motiu, doncs, ja dic, no sentia interés per aquesta mena d'objectes i d'això. El nen aquest, pues, aquesta és una foto meva de l'any i mig. Jo passava moltes temporades amb aquesta masia, que era una masia pràcticament incomunicada amb l'exterior en aquell temps que no hi havia ni electricitat, ni telèfon, ni ràdio, ni cap tipus de comunicació. A més, no hi havia cap persona de la meva edat, però jo em sentia la mar de bé, bueno, en contacte amb la natura, amb els animals, i tranquil, amb mi mateix. Jo sempre amb mi mateix he estat la mar de bé i d'això, no? Llavors, les meves aficions de petit, pues clar, tendien sempre en aquest món dels objectes. A mi cada any per Reis pues, m'anaven regalant el número següent del Mecano, el 2, el 3, aquest és el 6, em sembla que vaig arribar al 7 i després ja no sé què va passar, no vaig seguir per aquí. Però en canvi a l'altra banda, a la banda de les persones, i en concret amb els altres companys, sobretot amb els altres companys, doncs clar, no m'hi entenia gens en absolut. Aquí represento pues, com vull representar els jocs aquests que quan intentava jugar amb ells, que clar, els jocs tenien aparentment unes regles determinades, cada joc tenia unes regles en teoria, però a part d'aquestes regles explícites, hi havia unes altres regles implícites que jo no entenia i que llavors feien que jo no sapigués jugar ni tingués cap interès en aquestes coses, no? Clar, tot això, una cosa que comportava era que per mi els altres no tenien cap identitat. És a dir, per mi un company o un altre company, bueno, eren, sí, vull dir, eren diferents instàncies de l'objecte nen, ara potser ho he dit massa d'això, però sí, era això. Llavors, jo, per exemple, ara mateix, si intento recordar, no sé, el parvulari, els primers cursos i d'això, jo puc recordar tota una quantitat de detalls enormes de les taules, bueno, els pupitres, aquells que hi havia abans, amb els tinters, aquells que se sucava la ploma encara, i eren de fusta, tots gravats, en recordo alguns gravats, i recordo la classe i les finestres, i bueno, quantitat de coses, tot això amb un gran detall. Però enmig d'aquest decorat, només recordo unes ombres que es movien, bueno, que eren una cosa que molesta per allà al mig, però que només ho recordo com ombres, que evidentment eren els altres companys. Jo dels altres companys, ni de l'escola, ni de després més endavant a la mateixa escola, però ja més gran, ni de la universitat, no en recordo ni un, absolutament ni un. Bueno, hauria de fer una excepció per ser correcte, un que resulta que treballava amb mi a l'empresa on vaig estar 24 anys i que em va dir, soc fulanito,
que d'això, i per això ara aquest el recordo, però vull dir que no recordo cap de l'altre, ni recordo cap professor, ni recordo res, o sigui, per mi, bueno, tot allò ja dic, ara mateix només són unes ombres grises que es belluguen per allà al mig, borroses, i d'això. Llavors, per aquest motiu, m'he passat ara, per aquest motiu els altres no tenien identitat, o sigui, mancava identitat, o sigui, per mi aquí estan dibuixats amb unes cares borroses. Però és que a més hi havia una altra cosa, que és un efecte que no sé si és una cosa, no sé quin grau de prevalença dintre del TEA és, però em sembla que en qualsevol cas el grau de prevalença em sembla que és més alt que dintre dels neurotípics, que és el tema de la ja m'he tornat a passar, el tema de la prosopagnòsia. O sigui, realment això no és solament que ho recordi d'aquesta manera, sinó que jo ara jo puc mirar-vos a tots vosaltres i alguns dels que heu contactat amb mi abans i durant el dinar i abans quan hem arribat i d'això, jo quan us torni a trobar no us recordaré, perquè no recordo les cares. O sigui, jo per recordar una persona necessito un contacte molt freqüent amb ella i la recordo per una impressió que em provoca. No la recordo per com és. O sigui, jo, per exemple, poso l'exemple de que sortint d'una reunió a l'empresa amb el meu cap i amb altres companys i que evidentment ens veiem moltes hores cada dia, a mi em pregunten, escolta, que he d'anar a veure el teu cap, com és? Explica'm com és. No ho sé com és. Acabava de veure'l i el veig diverses hores cada dia, però jo no sé com és. Jo l'únic que sé és que, com que és una persona que la veig constantment i que a més tinc una relació amb ella que em provoca una certa emoció, quan la vegi, doncs aquesta emoció em dirà, doncs és ell. Però si no és per això, jo no el reconec. Llavors, clar, això em fa molt difícil recordar les persones, perquè és necessari que hi hagi aquest contacte continuat i que, a més, aquest contacte sigui que em provoqui una emoció prou distintiva. O sigui, si per exemple hi havia proveïdors que els veia molt sovint, però per mi tant era un proveïdor com un altre, potser, excepte dos o tres que per circumstàncies personals m'havien arribat més endintre, i llavors, doncs en aquest sí que els recordava, bueno, els identificava, però a la resta no. Bueno, ja vaig avançant. A més hi ha una altra cosa que també em dificulta les identitats, que és ara mateix, doncs segurament, bueno, si ens trobem ara un grup de persones aquí i em comencen a presentar, mira, fulanito de tal, aquest és director de no sé què, aquest resulta que és el germà de no sé quin, aquest te'n recordes que va fer no sé què, tal, aquest, i em comença a explicar històries i interrelacions. Això, per un neurotípic, és una cosa, jo aquí ho represento com una esponja, això un neurotípic és com si hi ha una galleda d'aigua i fiques l'esponja i l'esponja, sense fer cap esforç, absorbeix l'aigua i la treus i s'ha emportat l'aigua. I no ha hagut de fer cap esforç i d'això. L'absorció d'identitats per part d'un neurotípic, quan el posen en una reunió i li presenten a molta gent, doncs és d'aquesta manera, instintiva, ràpida, sense cap esforç, i a més, mentre està absorbint això, pot estar pensant en altres coses. Vull dir que és una cosa que no té cap cost cognitiu ni res. En canvi, per mi, això és un treball que m'obliga a un treball racional, voluntari, he de fer l'esforç, m'estan presentant aquest, ja, aquest, com em puc recordar el nom, cognoms de la professió que té, del que ha fet, de com ens vam conèixer, de quines relacions té amb els altres. Evidentment, com que mentre estic fent això m'estan presentant ja la següent persona i m'estan explicant més coses, jo no recordo res de tot això.
A algunas personas neurotípicas els sembla estrany, porque digo, bueno, els presenten un grupo de aquests y eso, bueno, te explican en un momento las relaciones y eso es una cosa natural. Digo, es que no sé por qué tú no lo haces, porque eso es natural, es lógico, vull dir, t'ho presenten, tú recordes, muy bien. Yo, llavors, en aquest cas, poso l'exemple següent. Yo faig un problema exactamente equivalente que el presentaré a un neurotípico. Yo os presento aquí la taula periódica de los elementos, os explicaré cadascun el nom que té, las propiedades, cómo reacciona químicamente amb els altres, las relaciones que hi ha amb uns amb altres, y os vaig explicant així tot de carrereta, y ahora, digueu-me. D'això. Llavors, vaig saltant perquè no sé com vaig de temps, però em sembla que vaig malament. Un altre tema que d'això, la ignorància emocional, que d'això de fet, bueno, ja se n'ha parlat també. Avui dia, bueno, d'emocions, això ho he tret de l'Emocionario, un llibre que ja molts el deveu conèixer. És un llibre pels nens, per explicar-los les emocions i tal, jo me'l vaig comprar per mi ara fa poc. Y de aquí he tret la lista de las emociones que hi figuren en allá. Las emociones humanas pues, admeten una cantidad de matizos enormes. Yo, cuando era petit y ben bé fins 20, 25 años y de eso, a partir de 25-30 van començar bueno, una sèrie de coses que em van fer, començar a tenir algunes, distingir una mica més. Fins llavors, jo només distingia dues emocions, estar bé o estar malament, la que represento per la fletxa verda i la fletxa vermella. O estar bé o estar... Ara, si hi havia diferents maneres d'estar bé o diferents maneres d'estar malament, no ho distingia. Fins i tot, clar, això em dificultava a vegades entendre les causes de per què a vegades estava bé o per què a vegades estava malament. I això també tenia un altre problema, com que moltes vegades no sabia, com que no sabia les causes del que em feia estar malament, sempre estava tement trobar-me en una situació en què hi hagués alguna cosa que em fes estar malament. Llavors això va començar a crear aquella por de trobar-me amb la situació que es va anar traduint amb l'ansietat que tota la vida i encara ara he arrossegat i de fet l'ansietat va ser la que va al final un trastorn d'ansietat generalitzada amb agorafòbia el que va acabar amb la meva vida laboral ara fa uns anys. Llavors, clar, jo va arribar un moment que, com que veia que bueno, això, que en els demés hi havia emocions i coses d'aquestes, jo intentava aprendre com anava, i va haver una època que vaig fer un primer aprenentatge formal de com... Jo ho dic d'una manera una mica bèstia, que és de com funcionen les persones, no? Per dintre, el funcionament intern de les persones. Llavors, en aquella època, bueno, era l'època que lo de, evidentment a l'escola no ens ensenyaven català i a fora era molt difícil també parlar-ne i d'això. Llavors, a casa, perquè aprengués a escriure català i tot això, bé, em compraven diverses coses, el Patufet i d'això, però uns dels llibres que em compraven eren les pàgines viscudes de Josep Maria Folch i Torres, que és un autor que en el seu temps va ser criticat perquè és molt sentimentalista, explica unes historietes així molt sentimentals, amb les descripcions internes del que li passa a la persona i tal, i a mi m'anaven molt bé perquè aquelles descripcions, ja dic, van ser la primera formació emocional perquè em permetien entendre una mica què és el que passava dintre de les persones. No? Després tindria més endavant un aprenentatge ja no formal, sinó un aprenentatge ja més... emocional purament, pues ja quan vaig iniciar la relació amb la meva esposa, després vaig tenir una filla, en fi, una sèrie de circumstàncies,
I més endavant tindria un segon procés formal d'aprenentatge que si es presta també el diré. Bueno, llavors ve el tema de l'empatia, que bueno, aquí no hi entro massa si anem curts de temps. Jo l'únic que voldria insistir és que habitualment es diu no, és que les persones amb TEA no tenen empatia. Perdó, quin tipus d'empatia? Bàsicament, bueno, aquí hi ha un quadre, però és igual. Bàsicament és que hi ha dos tipus d'empatia, que digue-li empatia emocional i racional, o digue-li calenta i freda, com ni vulguis dir. És a dir, hi ha una empatia que, de fet, és una empatia biològica, o sigui, és un mecanisme biològic que es va desenvolupar entre fa 150 i 300 milions d'anys quan van amb els mamífers i els ocells, i que fa pues, que els animals socials pues, sentin unes emocions que senten els altres, perquè això evidentment fa que es cuidin els uns als altres i afavoreix la supervivència de l'espècie, i per això es desenvolupa. Llavors, aquesta empatia, de fet, nosaltres la compartim en major o menor grau, evidentment, però en primats, i ja dic, en mamífers, i inclús en menor quantitat, amb alguns ocells i tal. No? Poso la imatge aquesta perquè es vegin dues imatges molt, molt similars que donguin la idea. En canvi, l'empatia que jo diria autènticament humana és l'altra, l'empatia racional, que és la que prové de la raó. Jo recordo que quan era petit a l'escola, quan un altre nano es feia mal, jo no sentia el mal de l'altre, no sentia res. Emocionalment no sentia res. I quan, ara, si era l'hora d'ajudar-lo, jo era el primer a ajudar-lo. I altres nanos que tenien molt neurotípics i que tenien molta empatia, no l'ajudaven, i el que l'ajudava era jo. Vull dir que penso que a vegades tillar algú de que no té empatia i d'això potser s'hauria de veure. El tema de la comunicació, bueno, aquí havia posat només dues coses per diferenciar la comunicació normal, aquesta que requereix pues, tenir en compte moltes coses, o sigui que el que et diuen de paraula no té res a veure amb el que realment estan pensant. I en canvi, el llenguatge que a mi se'm dona bé pues, és el llenguatge formal, aquí poso pues, un programa d'ordinador, perquè per això el llenguatge de l'ordinador a mi se'm dona perfecte, perquè vull dir, és un llenguatge clar, li dius A i fa. Un neurotípic pot dir A i pot estar volent dir B o C o D. Llavors, clar, jo aquí he posat la comunicació normal i la formal. Per mi la normal és la de la dreta, però és el que es diu. Més dificultats. Jo parlant amb una persona no tinc cap tipus de problema. Vull dir, puc mantenir la conversa molt bé. Per què? Perquè per mantenir... anem gaire malament de temps? No. Perquè per mantenir la conversa amb aquesta persona jo només necessito el model mental d'ella i de la meva relació amb ella. Llavors és només una relació un a un, per tant només he de mantenir aquesta relació. Clar, a la que hi ha més d'una persona, jo no solament he de mantenir la relació amb una i la relació amb altra, sinó saber la relació que l'una té amb l'altra, per no dir-li amb una cosa que l'altra no vol que aquest sàpiga, etc, etc, etc. Això, tornem a lo mateix de l'exemple d'abans. Això el neurotípic ho fa d'una manera automàtica, instintiva, no li té cap cost cognitiu i pot fer-ho automàticament i pot parlar ràpidament. Jo, com que ho he de fer racionalment, pensant, clar, quan és un no hi ha problema, però ja veieu, quan són cinc persones, el nombre d'interrelacions que he de tenir.
Y encara un problema adicional que em pasa cuando en un sopar així en grup y todo eso, es que a sobre ya físicamente la meva... Bueno, vaig veure en un estudi que això no es un problema exclusivo, sino que realmente pasa amb els TEA en promig bastante. Que la relació senyal-soroll que ha de tenir... sí, ja he dit que no ho aconseguiria, La relació senyal-soroll que necessito per distingir lo que m'estan dient és de 2,5 a 3 decibels superior, amb el que a mi em costa molt seguir les converses quan hi ha un nivell de soroll. Llavors accelero. Amb tot això, el que vinc a dir és que hauríem de considerar que el TEA és simplement una manera d'interpretar i de veure el món específica, que no és ni millor ni pitjor, que és diferent, que la manera neurotípica no té per què ser millor. Cadascuna té uns avantatges i uns inconvenients. Llavors, bueno, és un sistema diferent, és un sistema operatiu diferent, és com en els ordinadors. Hi ha ordinadors amb Windows, hi ha ordinadors amb Mac, Android, etc., totes les games de Linux, etc. Tots els ordinadors venen a fer el mateix i, bueno, als uns els hi va més bé certes coses, els Mac, tot el tema gràfic i tot això, els Linux, pues, a lo millor tema comunicacions, perfecte, cadascú té les seves coses, però tots poden treballar igual, no hi ha per què. I faig la cita d'aquest llibre que diu que justament si la internet ha tingut l'èxit que ha tingut és perquè la internet és, tant se li fa que si a l'ordinador que s'hi connecta és un Linux, com és un smartphone, com és un Mac, com és un Windows, per ell és igual, tots poden treballar contra internet. Llavors, l'objectiu seria aquest, que el mateix que també, bueno, diu, aquí poso també una altra cita que ve a dir el mateix, que no hi ha perquè no és necessari que tots pensem de la mateixa manera, tinguem el mateix sistema operatiu, perquè puguem viure tots en un món satisfactori i col·laborar entre nosaltres. Val, em saltaré... bueno, aquí feia només la comparació de que per mi el mode de funcionament neurotípic és el mode automàtic de les càmeres de fotos, que és, vull dir, és automàtic, no has de fer res per fer una cosa, pots fer la foto sense... Ui, pots fer la foto sense pensar res. En canvi, les persones amb TEA és com si estiguéssim en el mode manual. Les fotos les hem de fer pensant l'obertura, la velocitat, etc, etc, etc. Bé, l'evolució al llarg de la vida. Al llarg de la vida, bueno, hi ha hagut alts i baixos. Només diré que, perquè després també cito un altre article que en fa referència, que per mi, clar, jo evidentment no he tingut cap tipus de teràpia perquè, lògicament, en el temps que, quan jo era petit o jove o tal, l'Asperger ni tan sols estava en el DSM encara. Llavors, tots els canvis que hi ha hagut al llarg de la vida, jo quan analitzo què és el que m'ha fet bé i el que m'ha fet malament, jo he estat bé quan he tingut al voltant un entorn, sobretot el cas de la meva esposa, que sempre pues, ha sigut la que m'ha guiat i m'ha donat la força per tot i tal, o bé pues, quan vaig aconseguir entrar a treballar amb la segona empresa, que era una empresa sèria i on vaig poder treballar de programador i la gent em valorava allà i tal. Llavors, en aquestes èpoques és quan jo m'he sentit bé. Quan m'he sentit malament és quan m'ha faltat aquest entorn. Llavors, això és el que resumia en aquí. Simular ser normal és la tàctica que sempre he fet. Bueno, lo de normal, aquí volia insistir en que la normalitat què és? Quan diem que és normal, què és? Les persones no estan classificades en tipus.
Sí, hi ha un llibre que el DSM que diu aquest entra amb aquesta etiqueta, aquest entra amb aquesta etiqueta i aquest entra amb aquesta etiqueta, però això és una classificació arbitrària perquè les persones no estan separades per calaixos. Hi ha un continu en les persones. En totes les característiques hi ha un continu. Aquí ho represento, pues, que van variant gradualment del verd al vermell gradualment. Llavors, bueno, artificialment diem la barrera està aquí. Tots els que estan dintre de la barrera són normals. Els que estan a fora tenen un trastorn. Bueno, a vegades la normalitat és una imposició. Que simplement diem, bueno, aquest nano no és com els altres i volem que sigui com els altres. I llavors què es fa? Se li fa un estudi i es mira, doncs mira, això que fan els altres, aquest no ho fa, això que fan els altres, aquest no ho fa. Ara bé, resulta que aquest nano també, allò que els altres no fan, això ho fa, allò que els altres no ho fan, això ho fa, però això no es té en compte, només es té en compte això. I llavors, en comptes de potenciar això, que seria l'ideal, el que es fa és es diu, doncs ara aquest el farem que sigui com els altres. O sigui, aquí ho pinto com tots els altres són els verds rodons, l'encaixarem que passi com els altres. Quan no, el que s'ha de fer és, doncs el que deia jo, el que m'ha anat bé a mi és tenir un entorn que m'ha permès desenvolupar, doncs, en el meu cas, doncs, la informàtica, que és el que em va anar bé, no? Què més? Bueno, aquí hi ha una cita que deia precisament això, per tant ja me la salto. Una altra cosa és que la normalitat també a vegades, bueno, jo que poso les ulleres del cavall, les ulleres del cavall són aquelles peces de cuir que se'ls hi posen als costats dels ulls perquè no es distreguin i vagin i només vegin al davant. Clar, la normalitat a vegades és una ceguesa de que només es mira lo propi. I cada cultura, de fet, té la seva normalitat. I el que a nosaltres ens pot semblar evident perquè és la normalitat nostra, a uns altres no els hi sembla normal. És a dir, que el concepte aquest de normal és molt, molt discutible, no? Bueno, el descobriment, que el que va representar, en el primer moment, el que va representar el descobriment va ser un alliberament, perquè vaig dir, mira, resulta, per una banda, que d'altres com jo, que jo pensava que era un cas únic i d'això. I després deia, doncs, hi ha una cosa externa que fa que sigui així. Aquesta idea ha anat canviant a mesura que he anat analitzant això, perquè quan he estat estudiant, una de les coses que he fet bastant en aquest temps és pensar, aviam, jo he canviat moltíssim des d'aquell nen que era fins a l'adult que sóc ara. Però clar, si som la mateixa persona, què hi ha? O sigui, què és el que ha canviat d'aquell nen en aquest adult i què és el que ha romàs, o sigui, el que ha continuat en aquest adult, no? Perquè si és així, el que ha canviat és un accessori de la persona que va canviant perquè la persona es va adaptant i el que ha continuat seria la identitat pròpia de la persona. I llavors, quan jo he fet aquesta reflexió, repeteixo el que he dit al principi, que és una reflexió personal, ho dic perquè altra gent pot ser que digui que no, pot ser que inclús que li sàpiga greu el considerar-ho i tal, però jo dic el meu cas personal, justament l'única cosa que continua d'aquell nen, que és totalment diferent al que sóc jo, són precisament les característiques bàsiques, aquella manera de ser i de pensar que defineix el TEA. És a dir, per mi el que continua del nen a l'adult és el TEA. Tot l'altre ha canviat. Per tant, jo quan es fa aquella cosa cèlebre de dir soc TEA o tinc TEA, ja dic, és una cosa que sé que porta una mica de polèmica i que algú li sap greu, però en el meu cas, com a mínim, jo dic que soc TEA perquè el TEA és la meva essència.
Aquí simplement és un article que deia precisament això que ja he dit, de que la millor teràpia és que la persona tingui un entorn facilitador que potenciï les seves capacitats i el reconegui. I això és el que ha permès pues, que aquell nen s'hagi convertit pues, bueno, amb l'adult que sóc ara. I no sé si m'he passat gaire.